Molt bona pregunta. Podríem començar per dir que, en resum, el cervell o en general el sistema nerviós està format per dos tipus de cèl·lules. Les neurones, que suposo que més o menys tothom coneix, i unes una mica més desconegudes, que són les cèl·lules glials. Si només parlem de les neurones, hi ha diferents formes de catalogar-les. Per exemple, unes en base a la seva morfologia, si són bipolars, si són piramidals, de Purkinje, o segons la seva bioquímica, és a dir, el neurotransmissor que sintetitzen i alliberen en les sinapsis. En qualsevol cas, aquesta classificació és útil per saber com funciona la seva biologia cel·lular, però no diu massa de quin paper o quina funció desenvolupen aquestes neurones en el sistema nerviós. Més aviat el que importa és en quina localització i en quin punt del circuit general, en una àrea, estructura o regió del cervell, aquesta neurona està localitzada i com comunica amb les altres. És el que s'anomenen correlats neuronals. La informació sobre la seva morfologia o la seva bioquímica sí que ens aporta informació sobre quants contactes sinàptics té aquesta neurona amb la resta de neurones o si el paper d'aquesta neurona és més aviat activar el propi circuit o inhibir-lo. Així els neurotransmissors com el glutamat o la dopamina serien activadors i el GABA seria inhibidor. En qualsevol cas, el que defineix quines funcions fa la neurona és aquesta regió i nucli en què aquesta neurona està insertada i quin paper en té. Per exemple, per posar un exemple d'una funció concreta, quan parlem del processament emocional es sol parlar de l'amígdala. L'amígdala té un paper molt important en processar les emocions, però de nou hem de tenir una visió més global del cervell i entendre que l'amígdala no només s'activa quan estem processant una emoció, sinó que també s'activa quan estem recordant un record que implica una emoció o quan estem somiant una emoció o quan estem parlant d'una emoció o captant empàticament l'emoció dels altres. Així que no s'ha de tenir la visió que l'amígdala només processa emocions, sinó que està involucrada en molts altres processos que implica sentir emocions. I aquest és aquí podríem estudiar el paper d'una neurona en un circuit concret de l'amígdala. Així que és bastant més complex que només parlar de neurones individuals, tot i que la informació d'una neurona individual sempre aporta molta informació.